El xiquet de l'Imperio del Sol, Christian Bale. Pues este era el bruto assassí. 15.000 pessetes que enceten el marcador dels nostres Davids. Avui a la pantalla amaguem el fotograma d'una pel·lícula molt famosa dels últims 10 anys. Com a pista. 4 bodas y un funeral. 4 bodas y un funeral. Y dices, ¿y cómo es posible que ho hagi encertat a la primera? És correcte, no vaig enfadar-me perquè no. 30.000 pessetes que pugen al marcador dels Davids. No, com me vaig enfadar? Com me vaig enfadar? En absolut. Ara mateix vaig allí i es veu una panilla. Era 4 bodas y un funeral, la pel·lícula que buscàvem, i no ha necessitat cap pista. David, com ha sigut això? Pues el vestido de novia, me lo he imaginado más o menos. El vestido de novia, que s'ha imaginat. Bé, sabem que és esta pel·lícula una de les més populars britàniques dels últims anys. Parlaré d'ella al llarg del programa. Anem a donar opció a que comencen a contestar Gustavo i Rafa. Continuem.